Tot seguit, pugen a l'escenari representants de les entitats de la societat civil que organitzen i donen suport a aquest concert. Muriel Casals, presidenta d'Òmnium Cultural, parlarà en nom d'elles. Bona nit. Causa, que és la causa de Catalunya i també, sobretot, la causa de la democràcia. Som aquí per afirmar que volem exercir la democràcia sense barreres, pacíficament. Apel·lem a tots els demòcrates de dins i de fora de Catalunya. Al segle XXI ningú no pot prohibir un referèndum democràtic. La causa de la independència de Catalunya no és contra res ni contra ningú. És a favor d'una vida millor per tothom. Volem construir unes relacions fraternals amb les dones i els homes d'Espanya i amb els ciutadans de la resta d'Europa. La democràcia necessita participació. Volem arribar al màxim de catalans perquè decidim amb llibertat. Nosaltres no volem imposar res. Hem patit massa imposicions i sabem que viure en llibertat consisteix a saber respectar qui pensa diferent. Hem de saber... Hem de saber sumar voluntats per guanyar, anar més enllà dels convençuts per encomanar la il·lusió per una Catalunya que no hagi de donar explicacions constantment per existir. Quan avui sortiu d'aquest concert, aneu a buscar aquells que dubten o que no s'han plantejat encara
la possibilitat d'agafar el propi destí sense por. Els nostres representants democràtics han d'anar concretant un camí que és complicat i que no pot ajornar-se. Sabem que els temps de la política exigeixen passos, però també constatem la necessitat de no perdre l'impuls que prové d'una societat mobilitzada i organitzada que ha assumit el seu protagonisme. Els partits parlamentaris gestionen un capital d'il·lusions molt important i han de ser conscients de les expectatives que s'han generat i que necessiten ser concretades en el calendari. És l'hora d'avançar units. És l'hora d'avançar units. Ho demostrarem el proper 11 de setembre, donant-nos les mans, fent una gran cadena. Deixem les discrepàncies de banda. Tenim un objectiu comú que és més important que cadascun dels nostres interessos particulars. Tinguem generositat, coratge i la intel·ligència que reclama aquest moment històric. Sapiguem estar a l'alçada del repte que ens hem marcat. Des del record a tots aquells que ens han precedit en aquesta lluita i des de l'esperança en les generacions que ara pugen. Som aquí per construir un país més lliure, més just i més digne, on tothom hi tingui cabuda. No som aquí per buscar un somni. Nosaltres som el somni. I aquesta és la nostra força. Visca Catalunya! Visca! Estem, no? Estem darrere. Visca tothom.